l'educació per l'ensenyament, per la dignitat de l'ensenyament públic, al costat de tota la gent, de tots els sindicats, estem en Vicent Mauri, en l'Escola Valenciana, en les pares i mares que volem una educació de qualitat. Ja estem farts d'esta educació i que es barallin el lío, el conflicte i l'educació per terra. Amb aquesta educació podem moure la dimissió. Parlament de Gemma Piqué, la portaveu de la plataforma per l'ensenyament públic, i hem de dir que nosaltres donem suport a aquestes mesures de millora del sistema públic educatiu valencià davant d'un govern, el govern del Partit Popular, que no està fent res. Entenem que n'hi ha que posar recursos públics, millora de l'educació, perquè ens juguem el futur en l'educació dels nostres joves i xiquets. A veure, companys i companyes, si deixeu